a l'Obama li fiquem aquí un formatge cheddar, d'acord? Una mica de panxeta, panceta, un steak tartar, un tartar de carn, i una maionesa amb pèrrins. Tapes innovadores, però també de més tradicionals, com aquest entrepà de calamars. És l'espai de degustació del Mercat de Mercats, on 14 bars i restaurants que fan cuina de mercat ofereixen les seves propostes. Todavía no la he probado, pero la primera nos hemos tomado una fideuá, me parece que era, y estaba, la verdad es que estaba muy rico. L'avinguda de la catedral s'ha convertit en un autèntic mercat a l'aire lliure, on una quarantena de parades i més de 30 productors d'arreu de Catalunya exposen els seus productes. Una manera de mostrar la qualitat de l'oferta dels mercats municipals de la ciutat. Una manera també d'arribar a un públic nou, diferent, amb el qual doncs, poder evolucionar, incentivar aquesta compra, perquè és el nostre màxim objectiu, la compra dels veïns i les veïnes en aquests equipaments municipals que són els nostres mercats. Volem créixer. És el primer any que venim, però sempre hem tingut ganes, però mai trobàvem l'oportunitat. I a mi en tio, i això ens agrada. Jo sempre al mercat. I quan hi ha aquestes fires, doncs m'agrada molt veure-les. L'edició d'enguany reivindica els millors productes catalans. Per això, a l'aula de gastronomia, una quarantena de xefs cuinaran productes de la seva zona. Aquest any el que hem volgut és ser molt forts amb les cuines dels territoris, els territoris de tot Catalunya. Per tant, trobarem una mostra de cuines i productes de tot el territori. Per primera vegada, la Fira Gastronòmica té un espai dedicat al pa, on forners de la ciutat ofereixen degustacions i maridatges. També hi ha espai pel vi, on es realitzen ponències i degustacions com aquesta.